Ostres, ha vingut de rebot perquè no li sabia. L'ermita de Sant Roc. Aquí, com podeu veure. Aquí ho teniu. Molt nou, l'any 2005. Ho poteu alguna hòstia? Àngel, ja m'hi foto tot pel mig perquè si no me'n descuido. I espera, que la filmarem una mica. Aquí ja tenim la part de darrere. El 2005, o què? El moment que la van cedir era el 2005. Sí, la construcció. Que està fet. Sí. El que passa que es veu molt ben restaurada, perquè tot això és, ja, és ciment. Al costat. Mira, aquesta sí que encara conserva la campana. Suposo que és aquí al costat del poliesportiu. Aquí es tocarà una mica el sol. Veiem si la puc treure. Va. I aquí. Doncs vinga.